pas del temps el xiquet ens farà fort i després el pas del temps ens farà un home vell. Al pas del temps. Tots els anys ja han passat. Les santes també han passat. Però faltava el pòpul i el Crist, no, Javi? Sí. I bueno, també vindrà acompanyat un poquet abans per botifarra, o sigui que tot fa festa, tot fa festa. A mi es troba la part de la comissió de lo que seran les festes del poble de Quart de les Valls, que ja sabem que són les que tanquen les festes en els pobles de les Valls. No sé si és avantatge o desavantatge el fet de que siguin els últims, perquè aniran agarrant mostra dels altres pobles i diran, això sí, això no, No ho sé, ells m'ho contaran. Javi, bon dia. Bon dia, Enrique. Bueno, no sabia que també estaves dins de la comissió d'enguany, no ho sabia. Me toca. Te toca, no? Bueno, també es toca a altres, igual se fan el remoló, no? Sí, n'hi ha prou de gent que se fa el remoló, però n'hi ha que estar així. Molt bé. I també ens acompanya Andrea Ramírez. Bon dia, bon dia, Andrea. Enrique. Bueno, a Javi sí que el tenia controlat per diversos motius, no? Perquè futbol, ell a lo millor no ho sap, però són família de Llunt, perquè ma abuela era de Quart, Ma abuela era de Quart. Ah, doncs mira, tens en Quartera encara. Sí, ell en el carrer València, vivia jugant a la pilota. Andrea, bueno, tot un any treballant, no? Sí, un any amb molta feina, però amb moltes ganes també, molta il·lusió, la veritat. Ara ja ho veig sento prop, així que... Teniu emoció, així d'aixes cigolletes. Sí, i nervis. Nervis molt. A la panxa, Sí. Cigolletes. I esperant que no ploga, vull dir, anem un poc... Però que no... Però moltes ganes. Però això ja que anar parlant en el Cristo. Estos 10 dies... Hi ha que demanar-ho. Hi ha que demanar-ho, Estos sí. 10 dies que no ploga, no? Rosés, bon dia. Bon Rosés dia. Folguerà. Sí. La veritat és que no vos tenia molt controlat, quan jo ja estic un poc desfasat de l'edat, Javi? No, Sí, jove. Bueno, Roser, emocionant, no? Jo estic molt emocionada i amb moltes ganes també de començar ja, de poder viure les festes i que tot el món gaudisca de tot el que hem preparat per al poble, clar. És també molt important. Perquè tot l'any, com hem parlat amb Andrea, que si fent papeletes... Un aire de prou feina. Quan més es nota són ara aquestes 2 setmanes, perquè ja entre els nervis que tenim, preparar-ho tot i deixar-ho tot acabat, és quan més es nota. Ja tenim ganes de començar i de també poder nosaltres disfrutar de tot el que hem estat preparant. Esteu aplegant a lo que desitjeu, Javi? Perquè quan tu comences un projecte sempre tens moltes il·lusions. Sí, jo penso que sí. Hem tingut uns mesos que mos ha costat, però ja des de fa un parell de setmanes ja hem començat a veure que ja tenim tot el que volíem, ja ho tenim tot. Entonces, des de fa poquet, perquè no mos ha costat, però jo crec que ja tenim tot el que esperàvem tindre i això, i estic molt content per això. El poble de Quart també és molt participatiu, no? Molt. Perquè sempre que Moltíssim. algú ha xiulat en el... I que necessitem, ahí està, no? Sempre. I sempre venen a tots, molt agraïts, sempre ens donen les gràcies per fer-ho tot. I a més, sempre que fem alguna festa o fem alguna coseta, o inclús quan anem a vendre loteria, tots enseguida ens obrin, ens compren, ens ajuden en el que faci falta. Sant Pelegrí també moltíssima gent. Sant Pelegrí me l'he deixat abans, jo, també. Me l'ha deixat, bueno, pues... Disculpa, Pelegrí, però... És un poble que també celebra prou anys, no? En les festes, són tres, no? El Pòpul, el Crist i Sant Miquel, que és el patró del Quart. I Sant Miquel, o sigui que són tres festes religioses molt arraigades, no? Sí. Heu patit molt,
la veritat, heu patit molt. No, la veritat que no. Perquè és Sí. cert, sou... No hem patit. Hi ha coses que ha sigut més difícil de traure o de poder veure com ho feien, però al final tot ha eixit i sí que és de veres que els nervis es noten des del principi i ara més, és inevitable, però hem disfrutat també molt nosaltres. També nosaltres Del com a festers procés. ens duem tots molt bé, aleshores és com estar en amics. Això ho ha facilitat molt. Sí, Ara que has dit això, Roser, que se porteu molt bé, clar. jo us ho dic molt quan xerre amb festes, de que este any el guardareu en el vostre record tota la vida. Sí. Sí. Sí, estic però assegurat, perquè és una convivència que està clar que igual teníeu relació, no?, abans, però que el fet d'estar un any, tot l'any, entre vosaltres, discutint, més alegries que discutir, però això és conviure, no? I que aplegue a la explosió final de 10 dies només, però això se quedarà en el Però vostre... intensos, En el intensos. vostre record, Sí. En el vostre record. Per això per a Que sempre. teniu que gaudir Al màxim, A tot el que tope. puguem. Después tirarem de menos hasta 10 de patiment d'anar Sí, a vendre sí. loteria en 5 graus. En gener, el en fred gener. que feia. Això ho tirarem de menos tot. En el moment no ho disfrutes, en el moment dius, això no... És un... Jo no me val res. quedaria a vora foc, eh? Sí, però si després vas fer unes festes en condicions Clar. tens que forçar-te i intentar treure diner d'on siga. Bé, si voleu fem un repàs així en plan tertúlia de lo que seran els actes que aneu a fer. Sí. Bueno, anem a començar en la Setmana Cultural, que també quart té aquesta tradició d'estar Sí. ahí una setmaneta fent actes, no? I ja... No res, demà, no, Fabi? No, avui la, la carrera... Ah, sí? Sí. Avui ja és la carrera, esta vesprada. Ui. Avui ja comencem. Ui, veurem molta gent fugir, no? A nosaltres segur que... Bueno, Xavi sí. Sí, Xavi va córrer. Jo vaig a córrer. Xavi va córrer. A veurem. Per donar l'exemple. Claro. Si no fuera feste, pues no crec que la correguera, però... I que s'apunta molta gent o què? Això és que no depèn, no s'apunten amb nosaltres, o sigui Clar. que... Les organitzacions estes, no? Sí, Sí. això hi ha una pàgina d'internet, Sí, però m'ha sí, apuntat, sí. entonces no sé si n'hi haurà molta gent, poca, Sí. ni Però idea. tots els anys ve molta gent a la carrera, la veritat. Sí. Sí. Tant xicotets com majors. Sí. No és molt llarga, tampoc. Està molt bé això de fer una xolla, Més val córrer ahí que córrer davant del bou, no? Dic jo, no sé. Vaja, Si veus el bitxo ahí darrere. te pots lesionar, però no ve ningú agarrat de darrere. Bé, bueno, ja a partir d'esta vesprà, ja després el botifarra, en companyia de la societat musical. Bueno, un acte també que semblarà xulo, no? O què? Perquè veure la societat del vostre poble... Sou músics, algú? Tu, Jo toco en la banda també. Sí. Jo Xavi era, està tot. Estic també. ficat en totxos fregados. Sí, sí. Ben que passa, ben que t'arreplega, Ai, Vosaltres no sou músics. Jo tocava el clarinet, ara ja no. Però... I com és això que tu vas dir ja, la música? Ui, moltes coses que fer al final. També preferia fer altre tipus de coses i... Ja, Mira. ja que... No, però tots els anys que he estat, la veritat que està molt a gust i Sí. és molt bonico també. I després el Fer dilluns música. ja, el dilluns, bueno, el músic jo crec que és algo especial, no? Sí, És algo especial. Almenys ja tens ahí lo de músic dins clar. i sempre estàs a temps. Això mai es perd. No, expert. Bé, i a partir del dilluns que n'hi haurà? Bueno, el dilluns és més preparar-se Sí. ja per a tota la setmana. Preparatius de festes, repartiment de... Bueno, repartir les samarretes que falten i ja dimarts ja sí que comencem amb tot, amb el repartiment de llibrets per tot el poble i això, que sempre està... I després teatre, Sí, playback dels teatre. majors... Ah, sí, el teatre, que Agustín, el president de la comissió esta, ell me convida ja els últims anys a que li grave el teatre i el playback ixe que fan, Playback no? també. Sí, o sigui, que me playback veureu allí, si esteu allí, mos veurem. Aleshores, estarà tota la setmana d'estat cultural i ja vindrà
les festes de vostres, no? El dimarts comença. No, les festes les festes el divendres. Però clar, El divendres. sí. El divendres ja comencem. I en què el començarem, Javi? Pues és l'ofrena per l'esprà. Sí. A les 8 se li du les flors ahí al pòpul Sí. i després ja orquestar, a tope. O sigui que ja... Això és el mascle d'arrencar, no? Bueno, farem també Hi ha batucada primer, pregó de la festes. batucada, farem un pregó festers i ja a disfrutar. A gaudir ja. Es vas dir a les xicones i als xicos de... No, van a ser tots xicones, estos de Quartell. Els xicos de Quartell no... Són tímids. Sí, molta por però molt poca vergonya, saps? Me n'he eixit del rengló. Per què era? Que le habías dit algo a les xicones de Quartell, estem Sí. parlant d'algo de... Sí, que de l'orquestra. l'orquestra ja el divendres. Sí, però bueno, me n'he eixit. Però bueno, el tema, bous, quants bous farem? Hi ha un total de... Tres. bous. 3 bous Sí. i vaques, que això és tradicional Sí, entre vaques, sí. vosaltres, no? Sí, vaques, sempre tots els anys en fem. I això perquè entra dins de, com si fora... Com diríeu? Això està assenyalat en roig, en quart. Jo ho he conegut des de tota la vida, no sabria dir-te quan començar ni per què, però la veritat que agrada molt i hi ha moltíssima gent que va allà a veure les vaques i és cada fa. Però arribareu a conèixer, Javi, que se fica en carros? No, nosaltres això ja- jo ho he vist en fotos de Fotos. fa molt xaf, però Sí. nosaltres no ho hem conegut. En carros, se ficàvem allí. No sé fa quants anys Sí. es fan ja Ficaven les dos vaques. carros així encarats. Ja fa. Però això fa molts anys ja, perquè els carros ja han desaparegut i tampoc ja guarden. Bueno, i ahir la festa, tu com a músic no agarraràs l'instrument, No, però no. feu un descanset allí, que el patxo ros ixe, la coca amb tomata... Això vola. I aquests dies, Sí. el moment del descanso, lo que no m'agrada és les coles que se fan per eixir de la plaça per anar a comprar el berenar, però sí, ja Però estava... que no aneu en el bosset darrere, el cabasset, o què? Nosaltres en guany mos tocarà a Xina, però tots els clar, anys, el moment tots del els descanso, damunt, per eixir de la plaça per les barrenes, se munten ahí unes coles brutals, però sí, està... Està xulo, no? Està Sí. xulo. I arribeu a casa com arribem a casa. Arribem a casa Com puguem. quasi en camilla, no? Quasi en camilla. I aquí sí. Bé, quin dia és més senyalat per a vosaltres? Javi, Jo Andrea? crec que el Crist. El Crist. El dia del El dia del Crist. Crist és el més senyalat. Sí. Jo crec que de tot l'any. Sí, i esquin... Són de Sant Pellegrí. I I els esquintos. El dia de les quintes també, El sí, día de sí. Quintos, pues también nos comen a tres pobles que ese día fa molta calor i és un dia que sempre t'ho passes molt bé, però patixes per la calor en quart. Bueno, igual també fa calor, però l'oratge, si Sí, ja si acompanya un poc respeten les més. pluges i tot, Ja ha canviat una miqueta, Sí. ja ha canviat. Sí. Ja crec recordar que les festes se feien en novembre, Sí. abans. Sí, abans sí. Sí, i ja l'adelantaren un poc perquè Clar, sí, entre no. que estava la campanya de la taronja i que ja feia falta abric, perquè el Crist l'acompanyaven en l'abric ficat, Sí. Sí, hi ha vegades que estàs allí dalt al castell, al carrer del Crist, i fa una fresqueta fa una també, que fresqueta. corre l'aire, que dius... Sí, sí. O portes xaqueta o et quedes ahí Exacte. gelat. Pues en novembre, imagina't. En novembre, imagina't. Després perquè festes religioses tindreu el Crist, tindreu lo del El pòpul, Púpul i Sant Sant Miquel, Miquel. bueno, i l'ofrena Sí, del l'ofrena pòpul. de- l'ofrena flors. del divendres. L'ofrena jo he anat algunes vegades i me sembla a mi que teniu que fer alguna cosa, vosaltres no, me refereixo que el poble en general, que pareix que vaig això perdent un poc de... Però perquè també és un dia que és el primer dia, la gent igual està en casa preparant-se, que té lo que té ganes més que de l'ofrena és de la festa, entonces sí que n'hi ha personal, però hi ha molta gent que igual està o en el bar O estan sopant també en família. No, encara no serà sopar, però preparant-se per Clar, la preparant-se festa de la per nit. així. Jo no ho dic en plan berenar. crítica, jo ho dic perquè la gent de quarts s'anime a que isca al carrer i que li porten flors al poble, perquè
a cada vegada el mantó ixe que se queda... Sí que va sent, encara, sí. Jo No, i que anime a que... és un acte també molt bonic, també estan les danses, és molt bonic, la veritat. No, sí, l'acte és molt xulo. Enguany va molta gent, perquè els quintos són molts. Ah, sí? Enguany la quinta que són una animalada més que nosaltres, sí. Sí? Seran almenys 17 o 16, crec que eren. Són prou, sí. Molt bé. És que és una llàstima que se quede el poble sense floretes, ja que participar, Mira, són un muntó. Són una quinta gran, nombrosa. I això ja havia sigut això, que estava gratis, eh? Estava gratis. Estava gratis. Bé, bueno, pel dia del Crist eixireu en punt, en blanc, no? Sí. Tots ben mudats, ben guapos i guapes. Ese dia, Javi... Todo lo guapo que se puga. Però que no hi ha que esforçar-se molt, no? No. Pero sí, se intenta estar... Bueno, tots els dies s'intenta estar guapet, però ese dia és dia marcat pa... Bleda, pajarita o bleda? Bleda és corbata? Sí, Bleda. Vosaltres, això és secret, Nosaltres no? també. De negre. Podem dir que al Podem final dir sempre... que de negre. Com sempre, com Hasta totes. ahí podem aplegar. No, però tenim molta il·lusió, la veritat, de vestir-se. Jo crec que tots, ja no sols del moment de la professó, que també és com molt emocionant per a nosaltres, perquè al ser de quart, jo que sé, és una cosa que es viu molt el dia del Crist, però també el dineret, la xaranga, la subhasta, són actes que uneixen molt al poble i que va moltíssima gent, i jo crec que es disfrutarem molt tots junts. I en quart també sí que té força el Crist, eh? Sí que té Sí, força. molta. Sí, Va molta lo gent del a quart la del Cristo és devoció, perquè molta gent igual no és creient o no sol anar a missa, però ese dia del Cristo és especial. I molta gent de fora de quart també, que va a la professó, sempre hi ha moltíssima gent. I allí ve de Sagunt, ve d'Almenara, bueno, de les valls ja per supòs, no? Però jo sé que va gent de Sagunt i d'Almenara. És un dia molt bonic. Bueno, i dir també que crec que és l'únic poble que va a la corporació, també, eh? La corporació, el què? La corporació, l'Ajuntament. Ah, O enguany no... no, sí. Sí, jo penso que sí. Jo penso que sí. Sí. Jo sempre he vist a la corporació i potser algú se resisteix, però Sí que van. Però sí que va, sí que va. I els altres pobles... Bueno, en Benavites també. Saps algun nom del bou? Ui, jo no. Jo no sou bouera. Ells sí que ho són més, El nom propi del bou, no, ara no me'n recorde. Jo sí, pillat, crec que era pillat, balsàmico el nostre. Sí, balsàmico el nostre. Balsàmico el nostre. Els altres ja... I si és el de la penya de Sí, la el penya. del bou mos la pela, este no és el Un nostre. Victorino Martín molt guapo. Un Vitorino? Sí. Però complet? Està tot complet? Complet. Vitorino? Anaven a dur un altre, Sí. un Monteviejo, Sí. però l'han ressenyat i segur per les ventes, ara per setembre, i li estava a canviar a última hora un Victorino. Home, Una penya de categoria. això ja és del primer nivell, no? A nivell fem poques bous, però la veritat que enguany els 3 bous que fem són, la meva opinió, guapos. Per lo menos de nom sí que són, eh? Sí. Cabalgata també en fareu. No, cabalgata no en Ah, no? fem. Enguany s'ha quedat allà. Nosaltres fem, bueno, el dia dels quintos, anem tots disfressats allí a la festa, i cabalgata des de l'any passat, o l'altre no record, l'any passat crec que sigui. Els últims Ja no es anys fa. ja s'intenta canviar de dia perquè el dimecres ja, pues, al final és que més se disfracen són els xiquets, els que més il·lusió li fa, ja tenen classe, tenen institut. Entonces, Sí, que les escoles ja estan a Cada guanta. any hi havia anava per menús gent. i- Fa 2 anys ho canviaren al segon dissabte, a veure si així ho revivien un poc, però també el segon dissabte la gent està ja feta pols. Sí. Entonces hem decidit, bueno, ja l'any passat ja no la feren, i igual nosaltres hem decidit que Ja. que no es Ah, per vos així. ho he dit perquè tots els pobles pues, tenen la costum. Bueno, va, Javi, femos un resum. ¿Qué es lo que mos aconseges tu perquè els pobles que estem al voltant de quart tinguem que anar allí?
Home, jo penso que les festes igual el bo que tenen és que a totes hores, tots els dies, n'hi ha, pues, si no són vaques és bou, si no professor, a totes hores tens alguna cosa, entonces encara que no sàpigues el programa, que s'arrimen a quart i que vegin el que n'hi ha i que vinguin a disfrutar. Que algo es trobaran. Tot el món és benvingut. I sempre n'hi ha molt d'ambient, tant de matí com de vesprada, sempre hi ha gent per el poble, per els carrers, i n'hi ha molt bon d'ambient, tots els dies, a totes hores. Però com cada un tenim un gust, tu dius Sí. que el bou no te va, què és el que ens aconsejaria, Roser? Jo un poc de tot, que vinguen tant com a les festes que fem els divendres, les orquestes que són molt bones, han vingut a altres pobles d'ací, la veritat que porten a molta gent. Quines orquestes són? El primer divendres ve la fiesta, sí. El dijous, el dia dels quintos, ve l'orquestra Nexus i el segon divendres ve la People. Ah, Sí. tres orquestes de nivell, també. Sí, són orquestes que llevan de la Nexus, que s'estrena este any en quart, encara no havia vingut abans. Les altres sí que han vingut alguns anys i la veritat que agraden molt. I també un altre dia molt marcat és el dia del Crist, que és un acte molt bonic, la processó és molt bonica de veure i convida tot el món a que vinguin a veure-la i a gaudir d'ella. I també n'hi ha molts altres actes, tant com per a xiquets, com per exemple el parc infantil, o el playback, el teatre, que també tots els anys agrada moltíssim i ho fan superbonic i molt entretingut. I en quart tenim molt d'artistes. Sí. Hi ha molt d'artistes. Se nota que els xiquets els agraeixen en el playback, sempre hi ha un munt apuntats i van amb molta il·lusió, Sí. estan assajant tot l'estiu. I també per al teatre igual, assagem durant tot l'any l'obra i segur que ens encanta. I vosaltres com a festers no participeu en el playback? Sí, haurà actuació sorpresa. Ah, sí? Sí. Això el 7? Sí. Bueno, si ningú se tira del barco... Sí. No, Sí. eixirem el 7. Jo crec que sí, el set. Sí, hem d'eixir el 7. Però no eixireu cantant i els altres faran de vedeig És sorpresa. Sorpresa. Hi haurà alguna actuació, alguna cançó un poc més gracioseta, a 3 més pa ballar tots. Clar. Estarà xulo. Ah, que n'hi feu vàries? És una, però són diferents cançons, Ah, que un aneu... popurrí. Un popurrí. Entonces jo convido a la gent a que s'espere al final del playback i... No mos cantaràs de Julio Iglesias. Pues ho havia pensat, però al final no. Imagines. Podríem. Ai, Encara se m'agrada pot, Julio. Bueno, claro. Y después va agost, después de Julio va agost. Y vosotros no me doneu una pisteta pa... Nosaltres com tots els anys. Com que tots els anys? Que tots els anys eixiu? No, tots els festers de cada any i sent el playback Ah, i fan ja. així una cançó, són gracioses sempre. Ja. I per a... Per a passar-s'ho bé. Sí, per a passar-se Que bé, la gent més s'entriga res, també que la un gent poquet. s'enriga i passe un bon ratet. Sí. Farem així un pupurri de cançonetes que agrada a tot el món. Bueno, disparar també tindreu ahir masclets presents, no? Sí, Sobretot El dia del Cristo. el dia de Cristo és el dia que El castell allà el dalt. castell allà dalt sempre està molt... Enguany ja veurem, però sempre sol estar molt bé, el castell. Us agrada a vosaltres el mascletar? a mi m'encanta, la veritat, m'encanta. sí. Sí. Que és emocionant de veure-ho també. Allà dalt a l'ermita, molt bonic. La missa ixa que fan del Crist també d'acampar, no? La del Sí, matí, es fa allà a la ahí en- ermita. És pronte. A les 9. a l'ermita. Sí, a les 9 Sí, a lo l'ermita. mal són les hores, però... Però bé. A vosaltres teniu que estar. No, sí, perquè clar. el Sí, guió, clar, el clar, guió clar. porta. Claro. Però segur que porteu ulleres de sol, tots, no? Ja veurem. Jo crec que algú em portarà. Ja veurem tot. Menys mal que el dia d'abans no n'hi ha molta festa i és també professor, que si no, jo crec que algú duria també ullent. Sí, Bueno. sí. Bueno, veurem. Sí. Tots, jo quan he pujat a la missa ixa sempre he vist els festers, sobretot els xicons, com ulleres. ixos de Luchi Luciano, els gastes ixos de Luchi Luciano, el cristal ben negre, Sí. saps? Perquè no se Perquè no se veja. veja. Perquè no se veja. Quasi sempre ho conte, però en ixa missa, a l'eixir, carrera avall, vaig tindre un percans i vaig caure, anava fent fotos de manifestar, i vaig caure baix del Cristo. Ai, mare. Vosaltres seríeu el millor
tindríeu 12 o 13 anyets. Estava a Pilar encara d'alcaldessa. Ah, pues, Pues sí que Sí, fa fa temps. 5 anys. Sí. M'havia dit el capellà, fem una foto. Llavors tu, anava amb la professora i me diu, fem una foto, saps? I Josep el Roldán. I diu, vale, te la faré. Vaig xafar el rastellet i Sí. i caigui de morros, va estar 15 minuts la professora parar. Els primers que anaven allà davant dient, però què passa i tal, què passa i tal. I era jo que estava baix de la... Més val caure davant del Cristo que davant del bou. Home, jo m'havia salvat per això. Això és perquè deberes. perquè era davant del Cristo. Sí. Bé, bueno, i la societat musical també present, en companyia del Botifarra, però també en totes les En totes festes les estarà al festes. carrer, no? Sí, sempre ens acompanya. Què podeu dir de la societat? Què podeu dir? Javi? Jo, pues, per mi és molt especial perquè som músic i damunt teu anys el 40 aniversari i el Botifarra ha sigut un detall que ha tingut l'Ajuntament en la banda per celebrar l'aniversari i pues jo és que estic molt orgullós de ser de la banda perquè al final per mi és com una família. Som poquets, no som tants com en Faura o en Quartell, però la veritat que se duen tots molt bé i això, i sempre les festes de quart sense la banda no serien el mateix. Estarien bé, perquè les festes de quart estan molt bé, Però però no tant. no seria el mateix. Faltaria algo. Clar, És una família, lo de la societat. sí. És una família. Tu has tastat, ella, Andrea en casta temps, però se resisteix. Feu lo de la subhasta, ella? Sí. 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 El dia del I si és un acte molt marcat, i sí. últimament, en els últims anys ha tingut molt d'èxit, la veritat. Sí. Moltes risses. Moltes Sí, risses, la gent s'ho passa sobretot. molt bé i uneix molt al poble. Tinc entès que va pujant Sí. la subhasta. Estos últims anys ja veurem enguany. També convidem a la gent a que se gaste que- diners en la Clar. subhasta. A qui participe. Tindrem també datàfon, per si algú... I qui és el que fa la subhasta? Qui canta? Això encara està un poc en això, l'aire. bueno, tenim ja un candidato Sí. perquè, desgraciadament, el que ha fet la subhasta tots els últims anys ha faltat, Sant El Sano. Ah, ho feu a Vicent? I, pues, desgraciadament, ha faltat enguany. Sí, Vicent se n'ha anat. Entonces, ja tenim alguna opció, estem barallant alguna opció. Esperem que puguem tindre algú pues, igual, que ho faig igual de bé que ho ha fet estos anys Vicent. I no res. No sabia que ho feia Vicent. Tots els últims anys sí que ho ha fet ell. Sí? Què més podeu ressaltar? Què més? No sé. Ja no sé quin dia més, la veritat. És que en tots els dies tenim molts actes, la veritat. Sí. També la partida de pilota que fem. Sí, fem partida de pilota. La feu allí al carrer Valencià? Sí, al carrer sempre es fa València. per tradició. Sí, però com ara ja jugar en la Lliga... Sí, no es pot jugar allí, però Sí. bueno, per a festes Però fan per festes. fan la Fan la secció secció. per seguir ahí en els costums. Sinó que és el dimecres. Molt bé, Gavi, tu no jugaves ahir a pilota també? Jo pilota. No, ahir no t'has apuntat, ahir no t'has apuntat. No, però viu quan era xicotet però era molt roïn Ja. i vas desistir. És massa xicoteta la pilota, ja, no? I m'agrada més els balons. Sí, és un poc més gros. Bé, doncs, segur que aneu a gaudir, Segur que aneu a gaudir. 10 dies. 10 dies. Acabarem supercansats. Sí. La llavora sempre a punt, no? La llavora. Ui, mare. Sí. Mare meva. Sí. Els pares ja ho saben, no? Pares ja saben que és una setmana que al final som nosaltres els que anem a estar allí a totes hores, però els pares van estar per nosaltres a totes hores i també per ells també va ser un cansancio important. Però fan molt a gust. Home, Sí, sempre per fills un pare fa el que siga, però sí, fan a gust. Fan molt a gust. Què voldríeu dir per animar a la gent i donar algun consell a familiars, amics, a veïns? Primer donar-los les gràcies tant a l'Ajuntament que ens ha ajudat a nosaltres durant tot l'any a preparar les festes i tot, com a els nostres familiars que també han aguantat molt mals de cap, molts dies que potser no hem pogut estar amb ells pel que fora perquè teníem reunions. Quantes no? papeletes vos hauran venut? Quantes papeletes ens han Quantes venut, que papeletes també és de veres, que han fet venut? molta faena ahir i que sempre ens estan ajudant i com ha dit Xavi, en festes van estar ahí en nosaltres per a tot, sí.
igual que nosaltres, sí. Igual que els amics també. Sí, els amics Sí. també. Els nostres amics, pues, cada que hem fet una festa, Sempre han vingut. hem fet els bingos que fem en estiu, sempre han estat ahí pues, Col·laborant, per disfrutar, ajudant, per fer ajudant. bulto, i pues, també s'han portat, per lo menos els meus, s'han portat molt bé amb Sí. nosaltres. I donar-los les gràcies també, clar, perquè han vingut a tot el que hem fet, han col·laborat en tot i tenim moltes ganes també de que ells disfruten de les festes que hem preparat. Ja no sols tot el poble, sinó també ells, encara que no siguin de quart, han vingut a tot i ens han ajudat en tot. Els amics. Sí. És I que, també el poble que ho ha acollit molt bé. Sí. I sempre han vingut a tot el que hem A fet tot. i molt agraïts i al final es nota amb la loteria, amb les festes, amb els bingos, sempre han estat ahí i es notava que tenien ganes també de gaudir-hi de festes també. Mm. És que el fet de l'institut ha provocat que tota la joventut de les Valls estiga molt unida, no? Sí. L'Institut i el Faura, jo del meu grup d'amics, Clar. quasi tots jugaven junts quan eren xicotets al futbol, allà en Faura. Entonces, sí, del meu grup, per exemple, som 3 o 4 de quart, però n'hi ha de Benifairó, de Quartell, de Faura, de Benavites, i això pues, és un grup molt divers. És que l'institut, vos he dit l'institut perquè aneu tots allí Sí. i conviviu allí 4 anyells, no? O 6 Sis. anyells. Sí, depèn de si Sí. el batxiller o no. Són 6 anyells que això pues, és molt important per a que vosaltres vos conegueu. Quan jo era menut això no existia i cada un era del seu poble i feia marca per furtar-se els bracers d'un poble a l'altre, sempre estaven tirant-se pedraes, però ara no, això l'institut este ha vengut. Sí, ha vist molt a totes les findes, crec jo. Sí, Això ja. és molt bonic, al final, encara que siguin de diferents pobles, l'amistat que es crea és Que molt genera, bonica. clar. Quan venen les festes d'un poble, Clar. vindreu vosaltres així i després... Ells allí. Sí, saben pique, són les festes de quartell Sí, i tu sempre hi ha un dius, poquet, pues però- vaya Home, festes. però El pis de això... quart. Però al final és de broma, Això és de WhatsApp, això és de WhatsApp. jo sempre m'estic ficant en quartell i després de quart és el poble que més m'agrada, m'abuela agrada de quartell i tot, però sí, n'hi ha pique. Però això és la xispa que dona Claro, vida, sí, això això és és el que- vida. Claro. Si no seria tot molt planer, necessitem una miqueta de pic. Sempre n'hi ha algú que se molesta, que se Sí, cabreja. sempre hi ha algú que li molesta a lo millor massa, però... Però li dura Ho poc. s'ho pren massa en serio. Li dura poc, no? Andrea, què podries dir tu als teus... algun recau, envia-los algun recau a la gent. Pues, sobretot donar moltes gràcies a la meva família també per lo que parlàvem, perquè ara mateixa, per exemple, tinc a tota la família en casa, un fent una cosa, l'altre fent l'altra, plegue de treballar i sempre estan uno que ha agafat i he fet això, l'altre que he pensat això, i jo dic, ja feu, vull dir, ja ni me pregunten. També el que he dit a la gent del poble, perquè ens han ajudat un muntó, sempre també molta gent que s'ofereix a ajudar-te, que van al bingo, veuen que estàs muntant taules i t'ajude, qualsevol cosa, sempre estan ahí per ajudar també i per oferir el que necessitem. Serà molt bonic, ja veureu com acabareu cansats, molt cansats, Sí. però després agarreu el vaixell i anireu uns 7 o 8 dies d'excursió, no, Javi, o tens molta feina? Home, després, lo mal d'això és que s'acaben les festes i ja les endemà a la universitat. No, però allí no ho has dit tu, que te No, facin però- un passe. Home, ja és prou que estes 2 setmanes no vaig anar. Sí. I vosaltres no teniu ningú passe. Jo igual, a mi me coincidís, jo és que sí que he d'anar i intentaré arreglar-ho com puc. A la però- universitat també? Clar. Estàs estudiant i tu estàs treballant, dius? Sí, jo al dia següent a treballar. No s'agafa vacances? He agafat les 2 setmanes de festes, clar. Ah. No te sobra ningú dia. No. Anirem com puguem. El Sí, jefe no ho ja entén, està. això? Quan tinguem un final, ratet lliure claro. de vesprades o si no de matí, depenent, descansarem i Convida-lo abans. al dinar del A berenar Crist, patxorros. A patxorros, a veure si se fa alguna xorrera o algo. Bé, pues m'alegra molt d'estar xerrant amb vosaltres, que me conteu el que heu treballat tot l'any per a oferir-nos, no? I que la gent gaudisca, sobretot Sí.
dels veïns i veïnes del poble. Sobretot això, que tot el poble disfrute moltíssim de les festes que hem preparat, que ho hem fet també per a gust de tots, tant hi ha actes taurins com de festes, com per als xiquets. Hi ha molta varietat. Sí, hi ha molta varietat i sobretot que disfruten moltíssim de les festes que hem preparat, des de la germanor que té quart, que al final és molta també, i no res, que esperem que els agradi moltíssim tot el que hem preparat per a ells. Segur que sí. Sempre n'hi ha algú que... Sí, mai plou a gust de tots. Però això és una minoria. Però això és impossible que Possible agradar-li a tot el món. Clar, tots és molt contents, difícil. no? I, Javi, què dius tu? Va, despediste? Bueno, res, ja, bueno, és que ja ho han dit tot. Sí. Ja no sols a Vell de Quart, sinó al de totes les valls, que estan convidats a vindre, que van a ser benvinguts i això, i esperem també tindre les festes en pau, que no n'hi hagi ni incidents entre persones, ni en bous, ni... que no mos ploga, a poder ser, i esperem això, tindre les festes en pau. Bé, bueno, és veritat el que ha comentat Javi, el fet de que sempre n'hi ha algú que té ganes de fer tonteries. Sí. Enguany l'Ajuntament de Quart ha signat un acord a la protecció civil. Sí. Aleshores, això mos diu de que sí que n'hi ha gent que té ganes de fer el tonto, perquè si no no haver gent que tingui ganes de fer el tonto no faria falta ni que vinguera ningú. Aleshores, però bueno, hi ha que comportar-se, hi ha que gaudir de la festa i no fer tonteries, no? I no res, ajudar-los a que gaudisquen de les festes el millor possible, perquè si gaudixen ells, gaudireu tots. És que això és una cadeneta que funciona així, no? I participar, sobretot eixiu al carrer i participeu. Nosaltres, el de les Valls, bueno, jo ja sabeu que al bou no me veureu, perquè el bou se'n riuria i diria este tio que fa així... Me ho ha ficat fàcil, me ho ha ficat fàcil. Aleshores, però sí que aniré a altres actes, el Crist sol canar, ja anava quan anava a casa la meva àvia, anava allí, al carrer de València, i ve a la festa, i a tots els que, tota la gent que vos agrada qualsevol coseta de tota la programació que van a fer, acudiu allí, que Quart és un poble molt acollidor, Javi? Sí. La veritat que tot el món és benvingut, tant per part de festers com per part de tot. Jo què sé, jo penso que som gent bona en Quart i que no hi ha ningú problema en que vinga gent de fora. Tot el món està convidat. Penses, no? Tens que estar convençut. No, sí, però igual... Sí. Tens que estar convençut, no? És veritat. Roser, gaudiu. Moltíssim. Tot el que puguem, i estic segura de que tant nosaltres com tot el món disfrutaran moltíssim de les festes, que són 2 setmanes intenses, però molt emocionants i que tant nosaltres com els demés recordaran per sempre. Andrea, portareu peineta també algun dia? No. Peineta no. No, peineta... Això en Quart. Hem decidit que no, això... Bueno, si pots, el dia del Crist... Sí, hi ha anys que sí que s'ha fet, però últimament... Però últimament no es fa. No, però el tratge negre a mi li vindria bé la peineta, no? Però... Sí, però jo també que la dut en falles, sí. al cap del dia, sí, al cap del dia també te falla un poquet de mal, i entre la subhasta i tot per mig... Ja tens ganes de descansar, ja de peineta, no? Entre la subhasta i tot per mig no seria tampoc molt pràctic. I falla de les Valls? Del Port. Ah, del Port? Sí. Ah, què tens arrels allà en el Port? No, que com he estudiat allí, tinc amigues allí, doncs... Veus el que és l'amistat? Sí. Molt bé. Bé, doncs hem parlat una estoneta molt xula amb els festers de Quart i no res, vos anime a que acudiu a partir d'esta vesprada fins a... El 28. Sí, diumenge 28. Aleshores, 15, quantes dies? 15 o 16 en total dies? són... Clar, a veure, si contem des d'avui... Clar, si contem des d'avui són més de... Dos. Són 15. Sí,
Sí. Tres caps de setmana. No tenen excusa, ¿sabes? No, excusa. Perquè Temps tantes tenen, dies, temps tenen. tantes dies no tenen excusa, I el no? que diuen que Per hi ha lo menos actes un tot parell, el un dia. parell de dies n'hi ha que arribar a quart a disfrutar. Ahí estem. I el que diem abans, que tenim actes tot el dia per a gust de tots, que sempre que t'apropes, algo n'hi haurà per fer. Algo n'hi haurà. Els carrers se pinten se pinten o no se pinten? No, No, enguany. No teniu molta tradició de pintar. No som molt pintors de carrers. Algun artista n'hi ha, eh? No, en quart és un poble d'artistes. Sí. Però bueno, a l'altre any pintarem. Moltes gràcies. A Cert? tu, moltes Moltes gràcies. Adrià. Javi, Moltes gràcies, Enrique. gràcies. Cuideu-vos, gaudiu, però cuidant-vos i mos veurem per els carrers de Quart de les Valls. Gaudiu!